Strayson. Hola, Xana. Strayson. Yeah. Strayson. És un fantasma. Strayson. Com ha arribat? Hola. Hola. Espereu-me. On estàs? Per darrere vostra. Aneu parlant. Hola? Hola. Vale, estàs més endavant. Com ho saps? Com has arribat aquí? Vale. Hola? Hola. No us veig. Com que no? Estic aquí. Ara, on està en Fourier? També és molt difícil perquè... Clar. Així, aviam, la cosa no és... Hòstia, Hòstia puta! puta! Endarrere, endarrere, endarrere! Cobriu-vos, cobriu-vos, cobriu-vos! Què puedes estat? Pues una metralladora. Japo. Reaccionat en el mateix temps, D'on venien els trets? De per aquí, Sierra Whisky. El veig! El veig. Puta merda, escopeta que he agafat. Posa't aquí on estic i hi ha un tio amb una finestra. No li puc donar. Dispara el A tu. quina de les finestres? La finestra de més a la dreta d'aquesta Ah, casa. assenyala, assenyala. Aquí on estic senyalant. Vale, aguanta un moment. Vale, no, ho està fent en fúria. És el nostre sniper, tio. Ale, toma el cul. Arreglat. Ja, No crec que torni a Darrere, cantar. darrere en tenim... Xeres. Puc agafar... Un moment. Contacte, Carri? un contacte, No els veig. 4-0. On està? 4-0. Ara els explico un conte. La Xana està ferida. Oh, vehicle del riu acaba de caure dins aigua. Perdona? T'ho promet, hi ha un vehicle que ha caigut dins aigua. L'estic... Què collons? Està dintre l'aigua de veritat. Sí. L'ho dit. Penso fotre un sprint fins al tanc i el capturo, el porto fins aquí. Vale? M'has de donar foc de cobertura. Vale, te cobriré. Vale? Vinga, vale. Va, go, go, go! Vale! Touchdown, touchdown. M'has entès? Ho has vist? sí. Però Vale, estic vale. aquí, no? Tu seràs els meus ulls. Que no et vaig fer una merda. Hola. Hola! Ai, ja t'has aixecat. Guai. Hòstia, tio, això se condueix com el cul, eh? Vale, tira red. Hòsties. Cap on he d'anar? Vaig a algo? No. 2,000 years later. Perquè hi ha un aliat mort. Perquè li has tirat un morter. Però que no l'he tirat a base, l'he tirat bastant És lluny, que l'has eh? tirat just enmig. Hem fet un homicidi aquí. Però que t'ho juro que en el mapa li he marcat lluny, eh? Crims de guerra ens faran aquí ara. Has tirat a sobre. Buah. Però que en el mapa l'he posat bastant a la dreta de la base. You are fake news. Però bueno, ho hem trobat. Sí, matant no sé quantes vides. Sí. Bé. Bueno, és que si no molt mirem bé. nosaltres. Què és més important?